Esta conferencia comenzará a grabarse. Pues molt bona vesprada, companys i companyes. Anem a guardar un minut de silenci, com sempre, i per desgràcia, en memòria de totes aquelles dones que han sofrit algun tipus de violència de gènere o inclús la mort a mans del seu assassí, així com també a les 25 veïnes i veïns que han faltat o que han mort durant aquesta pandèmia pel Covid, i també aprofitant el pròxim punt que durem de l'ordre del dia, que és el manifest per les víctimes de l'Holocausto, que serà el dia 27 de gener. També anem a guardar un minut de silenci en memòria a aquestes víctimes abans de ser nazis. Moltes gràcies. Bé, ara sí que passem a l'ordre del dia. En primer lloc és el manifest de memòria de les víctimes del nazisme, seguint el dia internacional, com deia abans de l'Holocaust, el dia 27 de gener. Aquest manifest el presenta el PSPB, però crec que el recolzem tots i així ho vareu fer en la comissió informativa. I ho llegirà la regidora de memòria històrica, Pilar Castaño. Pilar. Muchas gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos y a todas. Perdón. Bien, ya han transcurrido 77 años desde aquel 27 de enero de 1945, en el que se produjo la liberación del campo de concentración y exterminio nazi de Auschwitz-Birkenau por las tropas soviéticas en el marco de la Gran Guerra Patria o Segunda Guerra Mundial. Las atrocidades realizadas por el hombre contra el hombre que han pasado cuestionadas de concebir en la actualidad, ya que a la vista del pasado adolece de una catarata congénita que nos nubla la visión hasta no poder ver. La maldad institucionalizada se escapa del entendimiento de los hombres de bien. Los negacionistas del Holocausto siempre han cuestionado la evidencia y ahora, con nuevos ropajes, tratan de socavar el sistema democrático. Y somos conscientes de la fragilidad de la memoria colectiva y el peligro que entraña en el presente y en el futuro. El olvidar el pasado o el desconocimiento de las atrocidades cometidas por el ser humano y contra el ser humano. La conmemoración del Holocausto nazi afecta directamente a los valencianos y españoles. El golpe de Estado contra el gobierno constitucional de la Segunda República se transformó en la Guerra de España. Fueron miles los exiliados republicanos que, tras recalcar por los campos de concentración del sur de Francia y norte de África, fueron deportados a los campos de exterminio nazis ubicados en Alemania, Austria, Checoslovaquia, Francia, Polonia. Las víctimas del nazismo no solo fueron los hombres y mujeres asesinados en los campos de exterminio, sino aquellos otros que trabajaron como personas esclavas en empresas o en domicilios de altos cargos del Tercer Reich. El estudio del listado nos comunica nombres de españoles, de valencianos, explotados hasta el infinito y con un devenir que conducía irremediablemente al olvido y a la muerte. Muchos fueron asesinados
y los supervivientes apátridas por decisión de Franco no pudieron volver a sus pueblos y ciudades. Muchos holocaustos edificaron el Gran Holocausto. Todos aquellos que fueron objeto del exterminio nazi, desde los judíos que sufrieron el exterminio hasta los republicanos españoles, las etnias romaní y sinti, los discapacitados y los homosexuales, forman parte de la monstruosidad del Holocausto. El sistema de convivencia democrático es, como muchas cosas valiosas, frágil y hay que atenderlo y cuidarlo todos los días. La perversión democrática consiste en la puesta en marcha de los mecanismos y alianzas desde dentro y desde fuera del sistema para acabar con él. La desinformación, las construcciones de realidades virtuales falsas, la normalización social de actitudes rechazables, racismo, violencia de género, etc., y el negacionismo de cualquier tipo, desde el Holocausto a la pandemia actual, pasando por el cambio climático, son manifestaciones visibles del ataque perceptible a la democracia. Los crímenes contra la humanidad no tienen fecha de caducidad. La memoria del Holocausto nos obliga a continuar con la defensa de los derechos humanos. Conmemorar esta fecha en memoria de las víctimas del Holocausto es una forma eficaz de anticiparse al racismo, los genocidios y proteger la democracia y los derechos humanos. Y entonces, desde la Federación Valenciana de Municipios y Provincias, tenemos que poner fines al desarrollo y consolidación del espíritu europeo y democrático en el ámbito también local. Por este motivo, el día 27 es el día en el que se conmemora la memoria de las víctimas del Holocausto y de la prevención de los crímenes contra la humanidad. Es por ello que resulta esencial, primero, dar a conocer el pasado, segundo, vigilar el presente y tercero, actuar hacia el futuro para fomentar la educación, la formación y la cultura de la convivencia creativa en la paz y la libertad. Y todo ello desde el Gobierno del Estado, el Consejo de la Generalitat, nos lo hacen también transmitir a los gobiernos locales y provinciales. Moltes gràcies, senyora Pilar. Bé, com dia abans, en la comissió informativa, segons FICA, se va refrendar per part de tots els grups polítics. Això és un manifest que ve de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i que si algú vol comentar alguna cosa, pues, té l'oportunitat ara i si no, pues, passem al segon punt. No deixa de ser un manifest. Vale, pues, passem al segon punt de l'ordre del dia. Anem ara bé, el control de l'actuació dels òrgans de govern, la resolució SEGRA de la número 3255 del 20 de desembre. El acta, Vicente, primero va el acta. Perfecto. El acta del 28 de diciembre. Vale, abans del control de l'actuació, alguna cosa que dir sobre l'acta ordinària del 28 de desembre del 2021? Sí, senyor Mateos. Nosotros sí que queríamos hacer una observación. Parte del acta recoge, cuando hicimos una pregunta referida, en este caso, a los contratos que se estaban haciendo asociados a la adecuación de la nueva parcela que se destina al parking de la Avenida Alicante, ¿vale? Y nosotros, pues, solicitábamos, que es un poco lo que no se recoge el acta y sí que nos gustaría que constase, ¿no?, el inventario del material ubicado en esa parcela y que se nos concretase el detalle de lo que se había realizado y que concretaba, ¿no?, ese contrato en el punto 2.5 de esa Junta de Gobierno. Y se nos decía que lo que pedíamos, ¿no?, que se revisaría los expedientes y se nos facilitaría la información. Vale. Bien, pues mañana lo transmitiré a la oficina técnica y que le hagan un desglose de todo aquel material
que estaba en esa zona, ¿no? Es lo que usted está solicitando, al fin y al cabo. ¿No, señor Mateos? Sí, todos son todos los contratos y facturas que se han pagado asociados a la adecuación de esa parcela. Uh-huh. Por tanto, sí que nos gustaría que constase en el acta, como se dijo, ¿vale? Vale, de acuerdo. Vale. Tú me das el comentario de la oficina técnica y que lo hagan llegar. Bien, salvo esta aclaración, ¿hay alguna cosa más? La damos por aprobada después de anexar esto, de anotar esto, ¿vale? Pues ahora sí, pasamos al control de la actuación de los órganos de los órganos de gobierno. Resolución SEGRA de la número 3250, sin del 20 de desembre del 2021, fins a la número 65 del 14 de gener del 2021. A mes, al mateix punt, podem també preguntar per les actes de la Junta de Govern local de les 16 del 12 del 2021 fins a la número 1 del 10 de gener del 2022. Senyor Matías. Ensenya el micro, per favor. Sí, i el tinc, perdó. Vale. Nosaltres tenim diverses preguntes, una és de la Junta de Govern, la M47, val? En el punt 2.1, la resolució 2.1, val? Referida al contracte menor dels serveis del taller de macramé. Pareix que és una modificació d'un contracte menor i ens agradaria tindre l'informe jurídic, val? En el que se diu la Secretaria General ha emitit informe el 1 de diciembre, que se nos poguera fer arribar ese informe, ¿vale? Després tenim en el punt 2.9, en el qual, no, en este res, ¿vale? Passem a la Junta de Govern, la M48, ¿vale? En el punt 2.3, en el que tenim la declaració del procediment que en el que se declara de ser la licitació del contracte de concessió del domini públic de l'explotació del bar del Llarg dels Jubilats, ¿vale? Sí que ens agradaria saber quina és la situació actual de l'actual titular de l'explotació del servei, una vegada s'ha declarat de ser, no? I saber en aquests moments què és el que està fent l'Ajuntament per donar cobertura, si s'ha fet alguna pròrroga del contracte i quina és la forma en què es va solventar la situació que tenim en aquests moments. ¿Vale? Després tenim en el punt 2.4 també, una vegada més, ara apareix un altre contracte menor d'obres de la instal·lació de l'il·luminació en l'aparcament de l'Avinguda d'Alacant, de lo que coneguem una vegada més l'adequació de aquest pàrquing, en el que sí que és de veres que pareix que hi ha una part que se fa per administració i una altra se contracta a una empresa. I una vegada més tornem a justificar que no superem els 40.000 euros del contracte menor, no? Justament és que, a més, no ha sigut una actuació separada en el temps, sinó que en aquests moments, o sigui, va estar ballada la parcel·la fins que se va donar la il·luminació correctament. Per tant, sí que ens agradaria pues, que formara també aquest expedient de la documentació que estem requerint en la part referida a l'adequació de les obres de l'enllumenat de la parcel·la. ¿Vale? I després passem a la Junta de Govern, la M01, ¿vale? La primera Junta de Govern de gener de 2022, en el punt 2.4, en el que tenim el contracte de lo que seria aprovar una indemnització pel Covid-19 a la adjudicatària anterior en el contracte de gestió i explotació de la piscina coberta, ¿vale? En el que fem una indemnització en el període de setembre a desembre de 2020, per un import al voltant de quasi que 18.000 euros, no, no arriba de 7.400 i pico euros. La nostra pregunta és per què en aquest expedient no s'ha inclòs també el que seria el període de gener de 2021 a juny de 2021, o si que s'ha estudiat, se considera que no correspon o és un altre expedient separat. Aquestes són les preguntes que tenim. Moltes gràcies, senyor Mateos. Respecte a l'última, li vaig a passar a la senyora interventora. És de veres que li puc contestar jo, perquè al final és ixe temps que l'empresa no ha pogut donar el servei que realment tenia que donar per les mesures que el govern ha ficat durant aquest any de pandèmia. Entonces, nosaltres
tenim que fer una regularització de preus, però li ho explicarà més la senyora Manoli Montero. A ver, ellos solicitaron expresamente el restablecimiento de ese periodo porque es cuando abrieron la piscina. Anteriormente ellos estuvo cerrada, estuvo en ERTE y por tanto solicitan el restablecimiento de ese periodo. No obstante, para poder resolver la cuestión sí que se han tenido en cuenta todos los gastos y los ingresos del año entero, puesto que el ayuntamiento pues siguió con sus pagos periódicos de acuerdo con el contrato, ¿no? Entonces se ha estudiado todo, se han tenido en cuenta además también la evolución de la propia concesión con las cuentas de los diferentes ejercicios, porque bueno, ha sido una cuestión pues no era fácil, ¿no? Porque siempre hay que tener presente además el riesgo y ventura de la empresa y por tanto pues no puede trasladar cualquier pérdida de manera unilateral al ayuntamiento. Y bueno, sopesando todo eso y acreditándolo por supuesto con las cuentas y con los diferentes datos que se ha pedido, se ha atendido de forma positiva esa indemnización, si bien de manera parcial, consideración además del riesgo ventura. Y así se ha tenido en cuenta que bueno, pudieron abrir, si bien con una limitación de aforos de acuerdo con la normativa autonómica, y ese ha sido el criterio que se ha tenido en cuenta. O sea, un tercio ha sido riesgo ventura y los dos tercios que por imperativo de la normativa tuvieron que reducir el aforo, en esa proporción se ha estimado la indemnización por esa razón. Moltes gràcies, senyor Manoli. Una altra cosa respecte al bar dels jubilats, no vaig a donar dades, perquè la veritat és que s'ha tornat a licitar altra vegada de nou, perquè queda desert per un error administratiu que va tindre els concessionaris que tenen ara. La sort que tenim és que volen continuar, però bueno, això s'ha tornat a licitar i el sol espera a tots i es podrà presentar qui vulgui. D'acord? Respecte a les altres coses que ha comentat vostè, li passarem l'informe. Jo crec que és millor donar-li directament tot l'expedient del pàrquing, totes les obres que s'hagin fet i totes les actuacions que s'hagin fet allí, perquè m'està demanant per una part lo de la llum i per altra part lo de totes les actuacions que s'han fet, doncs agarrar l'expedient sencer, li ho comentaré a l'arquitecte demà i que li ho passi. I el macramé exactament igual. El macramé està demanant un informe jurídic, doncs la senyora secretària que es prenga nota i realment doncs que li ho passi a ella. D'acord? Vale. Senyora Sánchez. Bona nit a totes i a tots. Les meves preguntes són de resolucions dels decrets signats per l'alcaldia. Els informes tècnics li sol·licitaré al cap de Salut Pública i Benestar Social, però necessite saber l'argumentació política. La resolució número 3.280 del 21/12/2021 és un decret per el qual se minora una subvenció de manera significativa en 65.023 euros i és de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. I a més se minora, però també se li cobren uns recàrrecs a l'Ajuntament per valor de 3.251 euros. Voldria saber quina és la raó per la qual se minora una quantitat tan important, ja que aquesta quantitat, tal com diu el decret, és tant per al funcionament de centres com dels programes de serveis socials. Al tindre el contracte programa i tindre una delegació específica a l'Ajuntament de Silla, avalada per el plenari de Silla, en el que tots hem estat d'acord en signar aquest contracte programa, m'agradaria saber quina és la raó política per la qual es minora aquesta subvenció. També hi ha una altra resolució, la 3.319 del 22/12/2021, en la pàgina 130, n'hi ha una sèrie de baixes de subvencions per rectificació d'exercicis tancats i corrents des de l'any 2019, 20 i 21. Hi ha algunes subvencions que venen minorades, però altres és perquè no s'han consumit i, per tant, no s'han justificat i, per tant, s'han reduït. L'import calculat global d'aquestes subvencions amb aquesta especificació de
que no s'han consumit i no s'han justificat, també sumaria un import a 3 anys de 150.000 euros i les àrees corresponents per les que l'Ajuntament hauria deixat d'aprofitar-se d'aquestes subvencions de la Generalitat Valenciana serien ocupació, joventut i polítiques inclusives. M'agradaria també conèixer la motivació per la qual no s'ha fet ús d'aquestes subvencions i s'han tingut que retornar o minorar o no s'han consumit. Tot i que demanaré informe detallat als tècnics de cada àrea, sí que m'agradaria saber el raonament polític. La resolució número 29 del 12/1/2022 és un contracte de serveis de formació a menors del projecte Ebro Foods. Està adjudicat a un centre de formació d'inserció laboral privat que en el nostre municipi i se fa a través d'una subvenció d'una fundació, la fundació que ostenta un grup d'alimentació i, per tant, és una subvenció que s'ha de destinar a programes diversos d'inserció sociolaboral. I volguera saber en aquest import de 7.650 euros a desenvolupar durant aquest de gener a juny, tal com fica en la resolució, en el decret, quins tipus de cursos es van a fer i quin número de places van a ser beneficiaris els alumnes que participen i com va ser el sistema d'accés a aquests cursos i a aquestes places ofertades. I ja per acabar, la piscina coberta, suposo que ja pront obrirà les seues portes, però em sobta veure la resolució número 31 del 12/1/2022, on s'ha afegit una nova obra sobre ja l'altra obra que ja estava contractada de rehabilitació de les instal·lacions per a poder impermeabilitzar els vasos de compensació de la piscina coberta. M'agradaria saber en quin estat es troben els vasos de la piscina coberta i per què s'ha vist necessari aquesta necessitat puntual, esporàdica, concreta i perfectament definida i urgent que contempla aquest contracte menor i que s'ha adjudicat a l'empresa que fa la neteja municipal. I aquestes són les cinc resolucions sobre les que tinc dubtes. Moltes gràcies. ¿Me pot repetir, per favor, la resolució última, el número? Senyora Sánchez. Vaig. Si obrim pantalles i tanquem pantalles. La darrera de la impermeabilització de la piscina coberta és la resolució 31, està cap al final de les 400 i pico pàgines, perquè ja és de gener del 2022. Entonces, és la número 31 del 12/1/2022. És un contracte menor. Sí, exactament. Exactament, sí. Per què s'ha d'impermeabilitzar i per què s'ha afegit aquesta obra a la rehabilitació, a l'obra que ja estava fent-se en la piscina, no? Perquè el que s'està fent era condicionant els vestuaris. Sí, per al veure que hi ha una nova obra, una impermeabilització, i la fa l'empresa de la neteja, no sé, encara que l'import no és molt gran, però sí que m'agradaria saber si és que n'hi ha desperfectes en els vasos de la piscina coberta que ha fet que s'ha considerat que siga necessari i urgent fer aquesta actuació d'impermeabilització. Vale. És que crec que està equivocada i no és el got de la piscina, sinó és un contenedor que hi ha. Un filtro. Ara li ho miraré. Senyora Sánchez. Senyora Martínez, per favor. Vol contestar vostè a la minoració de subvenció dels 65.000 euros de la resolució 3.280, per favor? Vale. Esa minoración o esa devolución que estaba comentando Raquel es por el tema del SAD de dependencia. No es cuestión del programa entero, es del SAD de dependencia que se devuelven 50.763 del SAD de dependencia, ¿vale? Los otros 15.000 son del programa que tú estás comentando, que es el asesor jurídico, ¿vale? Que de los 21.000
21.390 euros que en su momento se nos da, que nos da consellería, ¿vale? Se devuelven 15.000. Estuvo el asesor jurídico ese año unos meses, luego se fue el asesor jurídico y no hemos encontrado ningún asesor jurídico, ¿vale? Entonces, la cantidad más que tú estás viendo realmente es el SA de dependencia, ¿vale? ¿Por qué se devuelve esto? Pues te comento enseguida, ¿vale? Si lo encuentro. Aquí. Vale, aquí lo tengo. Vale. Vale, normalmente se hace una previsión, lo que hacen en el 2019 se solicita desde Consellería una previsión de posibles horas y en casos de servicio ayuda a domicilio para el 2020, ¿vale? Para el fin de aprobar la subvención. Desde el Ayuntamiento de Silla se hace una previsión de horas, ¿vale? Más 20 casos más para el 2020, porque eso es imposible saber al final la cantidad de casos, es imposible prever los casos que tú vas a tener para el 2020. ¿Por qué es imposible? Porque hay muchas personas que en ese año, pues normalmente o pueden fallecer o pueden cambiar de recurso, ¿vale? Entonces ellas lo que hace es que lo hace al alza para que no se nos quede nadie fuera en el caso de tener algo, o sea, siempre tenemos que tenerlo al alza. Entonces desde Consellería se dan 100.000 euros, también es verdad que en el 2020, si nos acordamos, en marzo de 2020 viene la pandemia. Entonces, claro, ahí es verdad que se paraliza todo 3 meses, no podemos ir a hacer valoraciones, no porque no queramos, sino porque no podemos ir a hacer valoraciones durante 3 meses, ¿vale? Y se ralentiza todo esto. Por eso sabéis que luego en el 2020 tuvimos que poner remedio porque era todo lo que teníamos atrasado ya de antes de Consellería, más todo el tema de la pandemia. Entonces, claro, fue imposible pues hacer todas las valoraciones que correspondía, ¿vale? Por eso es la cantidad esta de dinero, que es lo que se ve a grosso modo, que es verdad que es así, ¿vale? ¿Queda no más obstante, o menos explicado? Sí, no obstante, también va a pedir el informe técnico y se lo aclararán también por escrito de la señora Sánchez. Claro. Perfecto, ¿vale? Me he levantado porque tenía el libro donde tengo las resoluciones. Efectivamente, me acordaba de esta reparación. No es el vaso de piscina, es el vaso de compensación de la piscina cubierta. Eso, para que lo entendáis, es un depósito que niabais de la piscina, aún se replega el agua que rebosa de la piscina, no niaban las rejillas, el agua ahí se va a parar a ese depósito. Ese depósito es el que se encarga de nivellar lo que es la piscina. Fent-les obres es donar en compte que això estava deteriorat i entonces, que no pot ser d'altra manera, això no formava part de l'obra i vam dir, escolta, si tenim algun sobrant, pues anem a veure si podem reparar-ho ja d'una, ja que estem deixant la piscina de categoria per la clar i ras, i és això. Però no és el bo de la piscina, eh? És un altre depòsit que n'hi ha baix de la piscina, que és el que s'encarrega de nivellar el que és l'aigua que cau per les rejilles, ¿vale, senyor Sánchez? Respecte a Ebrofoods tenim allí un professor contratat, que és aquesta quantitat, crec que de memòria són uns 6.000 o 7.000 euros aproximadament, i aquest professor va 3 hores al dia. Hi ha 15 alumnes, que és el que vos estava preguntant, quina capacitat o que alumnes saben, són 15 alumnes, entre 14 i 16 anys, el que tenim allí. Enguany tenen un repte prou xulo, perquè a més d'arreglar les bicicletes, que vostè sap que tenim aquest taller sempre permanent, també van a reparar i a veure si aconseguissin ficar el que és el local en perfecte estat. I és el repte que tenim enguany en els xiquets i les xiquetes, que ells mateixos siguin els que el seu espai se l'arreglen. Respecte a Ebrofoods. Després, els deberes, que els números que estava vostè comentant de la resolució 3.319, no? Que dia, sumen un total en 3 anys, no? De 10, 20 i 21, sumen un total de 150.000, efectivament. Podien sumar-ne molts més. Estem parlant de lo que són els tallers de formació, lo que és l'encor, lo que és el Covid, lo que és l'empujo. Ho ha comentat alguna vegada en este... En este pleno no, sinó en el plenari he comentat alguna vegada de que són aquestes aminoracions. Les aminoracions és que quan nosaltres contratem o ens donen un taller de formació o un taller de Covid, que per exemple van entrar 21 persones, o en Cor, que van entrar 12 persones, i aquesta gent, quan entren en un salari mínim interprofessional i és el, per exemple, els que han entrat ara el dia 30 de desembre del 2021, els diners que et dona la subvenció és en el salari mínim interprofessional del 2021. Què passa en el 22? Que aquesta regularització de salari el té que assumir l'Ajuntament. Després hi ha un altre cas que ells no ens donen els diners
i és en els baixes. Les baixes també les assumim nosaltres. Ells no paguen les baixes. Quan un operari té un accident, exactament el mateix. Entonces, és aquesta desviació que n'hi ha entre tots els tallers, perquè estic mirant que n'hi ha, estem parlant de minoració, subvenció per justificació del Pla Concertat Joventut 17.159, anul·lació de la subvenció per la Covid, subvenció 2.250, minoració, subvenció, Generalitat, al fi i a la cap estem parlant, per a desglossar-li, d'acord? Perquè n'hi ha diferents conceptes. El primer que estem parlant de joventut és la tècnica de joventut que queda embarassada, demana la baixa i que no tenien bolsa, tinguin que tirar bolsa de tres llocs i aquesta quantitat és la que te minoren. Aquesta quantitat que tu no tens aquesta persona fins a que no entra el pròxim tècnic és la que te minoren. I després no vaig entrar partida per partida perquè al final és tot el mateix. Són programes d'encor, són programes de descobrir, que és la de turisme, és el programa d'administració, és el programa que n'hi ha també de Covid. Entonces, tots aquests programes és el que li dic. Quan un treballador cau de baixa, el govern se queda els diners. Per això és la minoració, d'acord? No és que ens costi més diners, sinó que no ens els donen, perquè ells entenen que no tenen que donar-nos aquests diners, i és normal també. ¿Vale? Després, crec que havia fet una altra pregunta, senyora Sánchez. El mismo que el técnico. Nada, ya está. ¿Había hecho una otra pregunta, señora Sánchez? ¿No? Vale, pues muchas gracias. Señor Ventura. Sí, muchas gracias. Buenas noches a todos. Bé, encara que sobre alguns dels decrets i de les actes passarem pels departaments corresponents per a demanar la informació necessària, sí que volia fer alguna pregunta d'algun d'ells. També és de veres que alguns dels que teníem previst preguntar s'ha preguntat pels altres grups i únicament incidirem en alguna qüestió. Per una banda, volia preguntar respecte a la resolució 3277 de l'alcaldia. Hi ha diverses resolucions en aquest mateix sentit, però vamos, una d'elles és la 3277, en la que es paga l'ajuda del menjador escolar d'algun menor en risc d'exclusió social. Ara, a finals d'any de desembre, corresponent a l'ajuda del menjador escolar del curs 2020-2021. Ens agradaria saber quin és el motiu de per què se fa en este retras. A finals d'any s'està pagant l'ajuda de menjador escolar del curs 2020-2021. Per una altra banda, i s'ha comentat respecte a la resolució 3280, que feia referència a la minoració de la subvenció de la Conselleria d'Igualtat de 465.000 euros que se rebaixava en... minorava la subvenció i se tenia que tornar els diners de 65.000 euros. També en aquesta mateixa resolució se diu que se té que pagar, a més, l'Ajuntament té que pagar, a més, un recàrrec de 3.251 euros per no haver reintegrat la subvenció en el pla corresponent. La pregunta en aquest cas, encara que s'ha donat certa aclaració respecte a lo que és la reducció de la subvenció, volia preguntar és per què no se fa el reintegrament en el pla que dona la conselleria i, per tant, ens costa pagar 3.251 euros per no haver pagat en el pla corresponent. Quin ha sigut el motiu de per què no s'ha pagat en aquest pla? Per una altra banda, hi ha una resolució, la 3294, que és una transferència de crèdits en la que s'aminoren les partides de la Setmana de les Lletres Valencianes per un import de 5.200 euros i també la partida del cronista de 1.000 euros en un total de 6.200 euros per a finançar la pujada de la partida de cultura d'espècies diverses. Voldria saber si es poden aclarir aquest increment de la partida de cultura d'espècies diverses de 6.200 euros a què és degut. I per una altra part, bé, la veritat és que volíem preguntar també respecte al decret 33-19, que vostè ja ha donat aclaració. La veritat és que part de l'explicació que ha donat del salari mínim interprofessional
lo que vostè vol dir, però no ens quadra, perquè si al final incrementa el salari mínim interprofessional i tenim que pagar més diners, evidentment l'Ajuntament té un cost major i no entenem que això sigui el motiu de reintegrament de la subvenció. Però en qualsevol cas, sobre aquests expedients demanarem informació als tècnics perquè ens puguen aclarir. I finalment, respecte a una de les actes, en l'acte de 16 de desembre, apareix, entre altres coses, el pagament de, o l'aprovació del pagament de la factura de l'acte que se va fer, en el que venia l'artista coneguda com Gisela, que observem que en la factura apareix que té un cost de 10.500 i pico euros. Volia preguntar, aprofitant que apareix aquesta factura, perquè a més l'altre dia la comissió informativa també ens varen facilitar la informació de que es tingué que pagar un complement de productivitat a la policia local per donar servici per a aquest dia. Si vostès ens podien facilitar quin va ser el cost total que va tindre l'Ajuntament relacionat amb el vent de dia. Gràcies. Bé, bueno, l'últim que ha preguntat és tan senzill com demanar-li al competent, el que és la regidoria competent, que faci un informe en el cost de, la nit de l'encesa i ja està, i que facin ahir tots els, tot desglossar, no? Totes les activitats. Meu apunte. Vale. Respecte a el que és el cost, jo crec que m'he intentat explicar i et torno a repetir. Les aminoracions que fan, per exemple, aminoració, subvenció, Generalitat, per justificació en final l'import total concedit és Formem, Silla, Emplea, segona etapa. El Formem, Silla, Emplea, segona etapa, ni més ni menys, són dos tallers, un que és d'agricultura. He fet un exemple, per a veure si no m'he explicat bé, a lo millor ara ho entenen. I la aminoració de 46.000 euros és d'un taller que són dos especialitats, una que és administració i una altra que és agricultura, que tenen una duració d'any i mig, que n'hi ha 20 persones, i a lo llarg d'aquest any i mig, les persones que cauen de baixa, si per exemple per aquest taller són 700.000 euros, per exemple, o 500.000 euros, les persones, i són els diners que ens hem de donar a nosaltres, pues si al final de l'any i mig n'hi ha persones que han acabat o han agarrat la baixa o qualsevol altra cosa, entonces, aquests diners te'ls aminoren. I entonces, en lloc de donar-nos 400.000, te donen 350.000. Per què? Perquè la conselleria no assumís baixes. Entonces, és la minoració. Més a més, en ixe, per exemple, en ixe taller li estic donant arguments, no? Però que després tot això està en informes, que se poden demanar també. Després, ixe taller, per exemple, està en l'any Covid, en la que els tallers de formació estaven 4 mesos en casa teletreballant, per tant, no poguen fer activitats ni poguen fer pràctiques en el carrer, i entonces algun tipus de material també, si per exemple són 20.000 el que tenen de material, menys 4 mesos, 5.000, d'acord? Entonces, ells te van retirant i llevant aquests diners que teòricament tu no has gastat, d'acord? Per el Covid o per baixes dels treballadors o per el que sigui. Però que estan més que justificats, no obstant, pues, se pot demanar un informe a ADES i li donaran sense ningú problema. Jo no sé, senyor Ivan Cuenca, si podrà contestar vostè als 6.200 euros estos que estava dient el senyor Ventura de despeses diverses. Sí, la transferència 37 se va realitzar des de partides que tenen vinculació amb la de cultura perquè els dos llibres que va escriure el cronista de Silla, Josep Antic, el de topònims del poble i del terme, s'ha agotat la primera edició i s'han fet dues edicions posteriors. I, per tant, per a poder cobrir aquestes edicions, se va dotar de crèdit de la Setmana de Valencianes, que havia una minoració perquè no s'havia utilitzat tot el crèdit, i la pròpia partida del cronista, que tampoc s'havia utilitzat. I, per tant, aprofitant de dos partides que estaven vinculades, les passarem a la edició complementària d'aquest llibre, que segurament tornarem a complementar perquè també s'ha esgotat en seguida. O sigui, l'èxit de ventes del llibre ha sigut important i, per tant, pues, bueno, pues, hem hagut que seguir augmentant la partida per a poder fer més unitats per a cobrir les necessitats que eren moltes. Vale.
Després, el que comentava vostè de la resolució 3.277, que estigui a Xina, potser li podrà contestar millor la meva companyera. No sé si l'educació o la de benestar social. Estem parlant d'una ajuda d'inclusió educativa de 136 euros a un xiquet en un col·legi en especial. I la pregunta exactament, senyor Ventura, repetir-la, perquè és normal això, que se doni una ajuda a gent necessitada. No entenc la pregunta. Sí, la pregunta és perquè n'hi ha diverses resolucions. Per què es paguen ara en desembre les ajudes del menjador social, del menjador per a persones en risc d'exclusió? No el fet de per què se paga, sinó per què se paguen ara en desembre del curs 2020-2021. Per què n'hi ha retras? Senyora Martínez, pot ser que n'hi hagi retras a lo millor en les ajudes? Deduís que no, però o sea, una realidad. Normalmente no, no lo sé, no tendría que preguntarlo, es que me ha pillado un poco, la verdad es que no sé de qué resolución, la verdad. Tendría que preguntarlo, normalmente se pagan conforme las hacemos, no hay un atraso en el pago de las ayudas, ¿sabes? Pues tómese nota, señora Martínez, y mire la resolución 3.277, el motivo por el cual se paga en diciembre, algo que realmente debería ser del curso 2021-2022, ¿de acuerdo? Igual es una errata. También ha comentado algo de los intereses, que por qué no sé por qué, señora Martínez. Vale, es la primera vez que llega una carta de pago a nuestro departamento y se informó más tarde de la fecha. Ha sido un error, lo asumimos e intentaremos no volver a pasar. Esto es la primera vez que pasa y es que no ha llegado nunca una carta de pago a nuestro departamento. Entonces, pues ha sido un error, no puedo decir otra cosa. Todos somos humanos y ha sido un error. Muchas gracias. Bueno, pues terminado el punto de... acabat el punt de control d'actuació dels òrgans de govern, ara anem al punt a tractar i debatre de renovació dels càrrecs de xutxe i xutxes o xutxessa de Pau de Silla, titular i substitut, proposta de nomenament. Bé, realment sabem vostès, vaig a fer una xicoteta explicació, de cada 4 anys sabem vostès que el TSJ ens envia, ens comunica que se va acabar ja el plaç per al xutxe de Pau i el substitut de xutxe de Pau o xutxessa de Pau que n'hi ha en la població. Nosaltres automàticament hem de posar la maquinària en marxa per a publicar en el BOM en què se puguen presentar totes aquelles persones interessades i el dia 16 de desembre del 2021 vam publicar en el BOM la proposta i el 7 de gener del 2022 va acabar i n'hi ha 2 propostes damunt de la taula. N'hi havia 2 propostes, una que és de l'actual xutxe de Pau, d'en Lluís Martínez Menaches, i una altra que és d'un veí de Silla, d'en Juan Pastor Magalló. Les 2 persones, si sóc sincer, estan altament qualificades. La primera perquè ja ho ha demostrat durant aquests 4 anys, la seva capacitat d'intermediació i de gestió com a xutxe de Pau, i la segona, coneguent-la que la conec, també està totalment qualificada. No obstant això, es comenta que vaig parlar amb el Lluís Martínez Menaches, li vaig preguntar si, clar, s'havia presentat és que volia continuar, efectivament, i que no pot ser d'altra manera, la faena li avala, després d'aquí parlant amb don Juan Pastor, i entonces es quedarà don Juan Pastor, es quedarà de substitut i don Lluís Menaches continuarà seguint el xutxe de Pau. Ixa la proposta que fiqui jo damunt de la taula, que fica el grup socialista, que fica aquest ajuntament i espero que la recolzen tots vostès. Volem fer alguna pregunta o volem fer alguna intervenció? Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. En aquest cas volia preguntar primerament. I volia preguntar, perquè no ho hem vist en l'expedient, si finalment s'ha publicat edicte en el juzgat de primera instància i instrucció i quan es va publicar. Si s'ha publicat edicte també, perquè tampoc ho hem vist en l'expedient, en el propi jutjat de Pau i quan es va publicar l'edicte. I, per una altra part, encara que sí hem vist que s'ha publicat en el boletí oficial de la província,
hem vist també que l'edicte de l'Ajuntament es va publicar el 5 de gener, a dos dies de que es finalitzara el pla. Entonces, volíem confirmar si efectivament la fecha que veiem en l'expedient és correcta. Gràcies. Senyora secretària, ¿puede contestar usted a la pregunta? Vamos, tengo controlado la publicación en el BOP, la publicación en el edicto en el tablón de anuncios del ayuntamiento, desconozco porque fue el día 5 de enero. Ese tema no lo tengo, no sé, en este momento desconozco por qué no se publicó el mismo día del BOP. Y en cuanto a los otros juzgados de primera instancia, el juzgado de paz, el ayuntamiento tiene la obligación de publicarlo en el BOP. Y eso no está publicado. Desconozco porque en el tablón de anuncios se publicó más tarde. No lo sé. Bien, bueno, pues ¿alguna pregunta más? ¿Alguna intervención? Pasamos a votación. Señor Ventura. Sí, gràcies. Sí, nosaltres sí que volíem fer una intervenció. Entenc que els altres grups, o per almenys en aquesta primera, tant volen intervindre. I sí, sí volíem intervindre. En primer lloc, des del punt de vista formal, entenem que, i per això fem la pregunta, entenem que no s'ha complit des del punt de vista formal el que està previst en el reglament de xutxes de pau, és el reglament 3/95, on en l'article 5 se diu que convocatòria se publicarà amb suficient antelació en el boletín oficial de la província, que en aquest cas entenem que sí que s'ha complit, però i també mediante dictos en el tablón d'anuncios de l'Ajuntament, però que fora de plaç, perquè si se publica el 5 de gener, quan el plaç per a presentació de les sol·licituds acabava el 7 de gener, entenem que no és en el plaç amb l'antelació suficient. I també diu i preveu el reglament en el seu article 5 que també se publicarà un edicto en el juzgado de primera instància i instrucció i en el juzgado de paz. Salvo que siga que sí que s'ha de publicar però que no consta en l'expedient, entendríem que des del punt de vista formal no s'hauria complit en el que està previst en la normativa. D'altra part, en el fons de la qüestió, bueno, en primer lloc, hi vaig a per davant que respecte a les persones que se proposen del Partit Popular no tenim cap problema des del punt de vista personal. Coneguem perfectament a les dues persones i no tenim cap problema, però sí volia dir, i en aquest cas me referiré a la persona a les que vostès estan proposant que continuï seguint el xutxe de pau, en la qual persona, des del punt de vista personal, no tenim cap problema, a més, jo personalment tinc una bona relació en ell, però sí que entenem que n'hi ha un problema. N'hi ha un problema perquè considerem que bueno, no s'estaria complint el que se preveu també en el reglament quan se diu que els xutxes de pau, en aquest cas, no podrien pertenèixer a cap partit polític ni a sindicats. Sabem que el senyor Lluís Martínez, evidentment, quan ja va ser designat per primera vegada xutxe de pau, efectivament, en aquest moment ja no perteneixia a cap partit polític, probablement perquè es dona de baixa un temps abans de ser designat. Però, miren, jo crec que tots sabem que, bueno, que Lluís Martínez, i torna a afegir, torna a recordar, del qual no tenim cap problema, tot el contrari, tenim una molt bona relació personal, però des del punt de vista que estem plantejant, entenem que si volem realment donar una imatge, que és, no una imatge, sinó com ha de ser, que la justícia ha de ser totalment independent, creguem que no complix en el perfil
millor o més idoni, perquè tots sabem que Lluís Martínez ha sigut alcalde de Silla en representació del... es va presentar en el seu moment per el Partit Socialista, que ha sigut alcalde de Silla durant 10 anys, que a més ha sigut el secretari general del Partit Socialista durant molt de temps i, evidentment, afiliat durant moltíssim temps. Creguem que si volem realment mantindre que el xutxe de Pau ha de ser una persona totalment independent, creguem que efectivament no complís el millor perfil des d'aquest punt de vista, independentment de qualsevol altre. I per això no entenem o no considerem adequada la proposta. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Algú vol fer alguna cosa? Per tot li toca al senyor Cuenca. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, esperàvem aquesta manifestació per part del portaveu del Partit Popular perquè ja ens havien aplicat campanyes de que estem manejant alguns fills per ahir per a intentar canviar aquesta decisió fent propostes que no han sigut acceptades per fort perquè hi ha una coordinació entre els dos candidats. Mira, el jutge de Pau representa, segons el protocol que s'ha enumerat, qui vol, és a dir, s'han presentat dues persones, val? Vostè recrimina que Lluís Martínez, evidentment, això és impepinable, té un arraigo i un passat al vincul socialista, s'ha sigut alcalde d'aquest poble, que ha sigut innegable, i per això no podem negar-ho. Vale? Però, clar, vostè diu que això merma la independència d'aquest candidat com a possible xutxe. Jo això haguera entès que ho hagueren fet fa 4 anys, quan el nombraren, i se poguera qüestionar què ha passat en el que poguera fer després. Però 4 anys després, quan se presenta renova el càrrec, jo m'agradaria que el senyor Ventura nomenara una situació en la qual aquest xutxe de Pau ha sigut imparcial o parcial, o no ha sigut imparcial, una només. ¿Vale? I segon, aquest és el típic doble recert que té el Partit Popular en tots els jocs. L'anterior xutxe de Pau estava vinculat a un regidor del Partit Popular. I quan se'l presentà, se votà i no negui ningú problema. No s'hi fica en dubte que el seu fill fos el regidor del Partit Popular. Simplement se va voler la valoració de la persona, era l'adequada, no n'hi havia més candidats tampoc, crec recordar que no n'hi havia molt més, i per tant pues, se va decidir el govern d'aquell entonces per ell. O sigui, per què vostès voten a un pare d'un candidat del Partit Popular en el seu moment i ara reneguen d'això? O sigui, són dos baremos diferents. Les persones que han passat per ahir han demostrat imparcialitat total i absoluta i han complit en la seva llavor com cal. Si vostè vol embarrar aquest debat, pues me pareix perfecte. No esperava menys de vostè, senyor Ventura, li ho dic clarament, perquè després del que m'ha plegat de les converses que ha tingut per ahir, jo crec que este tàndem és un molt bon tàndem que es presenta, que a més han fet equip, que van a complementar-se molt bé, perquè un té experiència i l'altre té moltes ganes. No n'hi ha cap indici que faci pensar que el xutxe actual que se presenta a la reelecció i que se proposa has d'actuar de manera parcial en base al seu passat polític, com tampoc n'hi hagué en l'anterior xutxe de Pau, que també té una vinculació política i no va actuar de manera parcial, però per tant no comprenc aquestes històries a aquestes altures. I me molesta molt l'embarrar, no deixar progressar, el no fer propostes perquè vostè no està proposant tampoc res, simplement diu que no li va votar el candidat perquè té passat socialista, pues expliqui al poble de Silla per què votar el candidat que sí que tenia vinculació del Partit Popular. I entonces, a lo millor, tots tindrem més llum i se podem aclarir millor. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Alguna intervenció més? Senyor Ventura. Jo poc esperava més de vostè, senyor Cuenca. Estem acostumbrats a aquest tipus d'intervencions per la seva part. Jo, vostè veurà la diferència, en ningú moment he parlat de la qüestió personal, tot el contrari, però sí d'una qüestió política. Vostè està referint-se a que hi ha una relació personal del que era l'anterior xutxe de Pau. Bueno, és que, evidentment, el xutxe de Pau tindrà la relació personal que tinga, però no tenia ninguna relació política. I entre altres coses, aquest xutxe de Pau ja era anteriorment al que el seu fill fora regidor. Per tant, vostè mateixa, el que era xutxe de Pau en aquell moment no era ningú afiliat ni havia sigut concejal del Partit Popular. Tenia la relació que era el pare d'un concejal, però posterior. El fill va ser regidor posteriorment, si no recorde mal.
Bé, així la cosa està molt clara. Nosaltres ja ho hem dit. Des del punt de vista personal no n'hi ha cap problema, però sí que entenem que una persona que ha sigut tan significativa des del punt de vista polític, entenem que no és el millor perfil. I quan la llei arreplega que s'evita o demana o regula que els jutges de pau no podran pertenèixer a partits polítics ni ser afiliats, evidentment és perquè el que estan intentant és, en la normativa, en la norma, s'està intentant reflejar que el partit, el jutge de pau, ha de ser una persona totalment independent, que no tinga ninguna vinculació política en ningú dels partits polítics. I en la proposta que vostès estan fent, efectivament, doncs és una persona amb tot una història que me pareix perfecta, política, i que entenem que no hauria de ser la persona o no complís el perfil idoni per a ser el jutge de pau. Evidentment, jo no vaig entrar a valorar el que ha sigut la seva gestió com a jutge de pau, perquè evidentment no ens correspon al ple de l'Ajuntament fer aquesta valoració. I, per tant, el Partit Popular, en aquest sentit, ratifiquem en què votarem en contra. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Per acabar, senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, mire, l'anterior jutge de pau a Lluís Martínez va ser renovat el 2014. Ja, pues, el seu fet tingui que així, evident, per a votar. I el que tracta de dir en això no és implicar políticament, sinó tot el contrari. És a dir, les persones poden fer feina quan són nombres jutges de pau, independentment de tinguin una trajectòria política o no. I vostè, que li agrada tant mirar a la geneta valenciana moltes vegades, suposo perquè s'ha passat allà mitja vida, hi ha un comentari que li vaig a fer i que m'agradaria que tinguera molt. És que el síndic de Greuges, per exemple, de la valenciana, no té que tenir vinculació política. Normalment són gent que passa per partits polítics, tant del Partit Popular com del Partit Socialista, que són els que han nomenat estarà, que renuncien a seguir seguint militants, a exercir un càrrec que està contemplat en l'Estatut d'Autonomia i votat per tot un Parlament. És a dir, no se diu que tinguis una vinculació directa en aquest moment, sinó que si assumissis el càrrec has de renunciar a un dret que és l'afiliació política i a un dret que és la manifestació política en ares a la independència. Jo crec que el jutge que n'hi ha ara, el que estava antes i tots els que puguen vindre, això ho tenen clar. No són militants polítics. I si foren militants polítics, vostè estaria ara no dient que vota en contra, estaria denunciant, que és molt diferent. El que passa és que vostè políticament s'ha d'apartar per aquesta raó. Bé, vostè faça el que vulgui i actue com tingui d'actuar. Però és tant el que està passant en aquest jutge de pau com el que passava en l'anterior. I pensa que van ser dues persones que han fet, que estan fent i que faran molt bé per aquest poble. I si el plenari de Silla, que és qui el nombra, no té la capacitat de juzgar, no té l'oportunitat de juzgar el que fa un jutge de pau, senyor Ventura, apaga i vámonos. Si no juzga un plenari, que som els representants del poble, i qui nombra aquestes persones, si no som els que té que juzgar-ho, me pense que està vostè molt equivocat i comença a tindre una dimensió del concepte de poble que té vostè. Simplement nosaltres votarem a favor de la proposta i ens sap mal que no és que per unanimitat. Però bé, bueno, també entenem que la unanimitat en algunes coses és complicada, sobretot quan se té una visió global de lo que és un poble tan, tan, tan arcaica. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Bé, doncs anem a passar a la votació. La proposta que se du damunt de la taula i la que anem a passar a votació és com a jutge de pau titular don Lluís... Un moment, Felipe. Ay, Vicente, hay un concejal que se tiene que abstener. Señor alcalde, yo me abstengo en este punto. Muy bien. Bueno, pues con Bedi Avance, anem a pasar a la votació. Com a titular, com a jutge de pau del poble de Silla, després 6-4 anys, don Lluís Peremón Martínez Benatges, i com a jutge de pau substitut, don Juan Antonio Pastor Magalló. Vots a favor? Una pregunta. Dígame. La votació se pot fer per separat? No, ja la proposta que duem a la taula. Vale. Abstencions? Vots en contra?
Vale, deduís que, excepte el Partit Popular, tots a favor i el Partit Popular en contra. Moltes gràcies. Bé, doncs, este era l'únic punt de l'ordre del dia, junt al manifest, i ara passem ja a plecs i preguntes. Señor Mateos. Sí, muy buenas, señor alcalde. Teníamos tres preguntas. Una ya la trasladamos en la propia comisión y es, nos preocupa en estos momentos la situación del expediente tanto urbanístico como el que permita la materialización de la ampliación del cementerio. Y nos gustaría que, por parte en este caso del alcalde, se nos facilitase un cronograma de los trabajos que se tienen previstos con el plazo estipulado de cada uno de ellos, ¿vale? Porque tenemos muchos plazos de ámbito administrativo con periodos de información pública y alegaciones que tienen que presentar otras administraciones, con también compatibilizar la capacidad actual que tiene el cementerio en fecha de hoy y la previsión que puede tener. Se nos dijo aproximadamente que se preveía que había una capacidad para 3 años, ¿vale?, con los medios actuales, y nos preocupa porque hemos tenido la experiencia previamente de la anterior modificación puntual de Consum, en el cual, pues, yendo todo rápido, nos hemos ido bastantes años, ¿vale? Luego, saber exactamente cuándo se tenía previsto iniciar las obras de pluviales en la avenida Espíoca. Recordar que estas obras tenían que haber iniciado e incluso antes de lo que fueron el periodo, el final del anterior periodo, en 2019, ¿vale? Y a fecha de hoy seguimos sin saber todavía nada. Y luego, por último, recordarle el estado en el cual se encuentra la rotonda conforme uno sale del paso inferior de la avenida Albufera hacia la avenida Espíoca. Una rotonda que es un estado realmente deplorable, pero con problemas de seguridad vial importante. Y hemos visto cómo hemos actuado y asfaltado en muchas calles del municipio y esa rotonda a fecha de hoy sigue igual. Por tanto, nos preocupa y nos gustaría saber qué actuaciones son las que tiene previstas el alcalde en estos momentos en la rotonda. Pues efectivamente, señor Mateos, la rotonda está peor, no puede estar. Estamos esperando siempre a ver si el alter de una vez por todas lo que es la urbanización termina para poder ejecutar lo que es esa rotonda, terminarla, asfaltarla y adecentarla. Y al final le voy a decir una cosa, al final tendremos que hacerlo porque la cosa va para largo, ¿de acuerdo? Pero estoy completamente de acuerdo con usted, aquello está que ya no se puede ni pasar. Toda razón, he estado aguantando para ver si lo hacía la misma agrupación de interés urbanístico cuando terminaran o cuando nos cedieran las obras, pero al final tendremos que hacerlo nosotros. Respecto al plan de pluviales, como usted bien sabe, es una obra que en el año 2018 vino el director general, nos dijo que me reuní con él, don Manuel Aldeguer, que continúa todavía, Manuel Aldeguer continúa el director general, y nos dijo que nos iba a hacer ese trasvase de agua que abre la avenida Espíoca. Vino luego el COVID, vino una serie de problemas y ahora nos han dicho que para febrero, a más tardar marzo, empiezan las obras con una duración de 6 meses. Como usted bien sabe, es una obra que lleva consellería, pero la pregunta se la respondo. Teóricamente empezarán a final de febrero, principio de marzo, y la duración es de 6 meses. Yo tengo más ganas que usted para ver si terminan antes de septiembre, que es cuando vienen las lluvias y ya tenemos hecho el trasvase del agua. Después, el cronograma del cementerio, me gustaría comentarle algo. Y después, si tenemos que hacer un cronograma y pasarlo a los diferentes grupos políticos, lo pasaremos para que tengan ustedes negro sobre blanco. Mire, recuerda, usted estaba de concejal todavía. Tuvimos un informe de la arquitecta en aquel momento en que nos dijo que se estaba quedando ya sin nichos el ayuntamiento. Entonces, yo mismo solicité por providencia el 25 de septiembre del 2018, por providencia, que hicieran un estudio para ver cuánto quedaba de vida este cementerio en cuanto a nichos y cuándo empezábamos o podíamos empezar otro cementerio nuevo o una ampliación del actual.
Desde 25 de septiembre de 2018 hasta ahora, tengo aquí delante un informe en el que le puedo decir que no se ha dejado de trabajar ni un solo día. Es verdad, como usted bien comenta, cuando se va a una consellería u otra, se tira mucho tiempo ahí para que nos den el informe favorable o no favorable para poder enviarlo de nuevo. Y en estos momentos le puedo decir que el ayuntamiento tiene para hasta el 2025 aproximadamente, tenemos capacidad hasta el 2025, nos quedan unos 350 nichos todavía por edificar, tenemos para 3 años y que en estos momentos, a fecha de hoy, está en la Consellería de Medio Ambiente que nos tienen que hacer el informe. Después del informe de la Consellería de Medio Ambiente, está claro que luego tenemos que coger toda la información de todas las consellerías y todas las direcciones generales que nos han enviado la aprobación de todos los informes que le hemos ido presentando durante estos 2 años y irá a la Comisión Territorial de Urbanismo, según me comentaba el arquitecto el otro día, pues a lo mejor estamos ya casi a punto para llevarlo, y la Comisión Territorial de Urbanismo es la que tiene que recoger todos los informes y darnos el visto bueno al final. Según me dicen, estamos bastante cerca ya de conseguirlo, pero usted tiene toda la razón. Son muy lentas en las administraciones y quedan solo 2 años y medio, 3 años máximo para poder terminar todos los nichos del cementerio. Entonces, también les comento y les he comentado en este pleno, y si no en otros plenos, les he comentado que lo que hemos, el próximo cementerio, que es una ampliación, consta de 3 parcelas. Una de ellas la tenemos ya, una de ellas ya la hemos comprado y la tenemos ya en nuestra propiedad. La segunda parcela que estábamos negociando, seguramente en 3 semanas, un mes, vaya notario a firmar y ya tendremos la segunda parcela. Y la tercera estamos negociando con ellos y espero tenerla antes de que termine este año. Si no la tenemos, pues tendremos que pasar a la herramienta administrativa, que nadie quiere, que es la expropiación, pero por el interés general de la población tendremos que pasar. No obstante, dicho esto, le digo que está trabajando el Departamento de Arquitectura, está trabajando porque sabe que realmente esto tiene que salir sí o sí y que ese cronograma está hecho y se lo trasladaremos para que lo vea. ¿De acuerdo? Bien, le hemos contestado ya a las 3 preguntas. Y ahora, señora Sánchez. Sí, a veure, jo tinc una petició. En els preus que s'han publicat de la piscina coberta apareixen preus per minusvalia. Volia pues, fer-los una reflexió i un prec que m'han fet si podrien començar a no utilitzar aquesta paraula que menysprea i que no reconeix altres capacitats de les persones amb discapacitat. Ja fa temps que s'ha deixat d'emprar en documents de difusió. Jo crec que seria el més correcte, i és el que m'han suggerit, és ficar persones amb discapacitat o persones amb diversitat funcional. Més que tot perquè amb el llenguatge de vegades pues, podem fer un tracte injust cap a les persones i de vegades hi ha altres maneres d'anunciar aquestes coses. I després jo me reitere en un prec perquè durant la lectura dels decrets, en són molts, ha aparegut l'edificant diverses vegades i m'ha sobtat que per fi ja s'ha certificat finalment la façana del Conservatori Municipal. És una obra que queda engestida quan jo vaig deixar el meu mandat de regidora d'Educació. Encara pues, va ser en el 2019, és el 2022 i s'ha acabat ara aquesta certificació final de l'obra els últims mesos de desembre, i jo sí que li volia fer un prec, que és pues, que agilitze les obres del pla edificant i que no se produïsquen errades i que la gestió vagi endavant amb la màxima diligència i s'agilitzen tots els procediments per a poder anar finalitzant i no anar comptant 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023. No m'agradaria tindre que dir en este plenari que som des d'altres municipis en executar l'edificant.
així que l'anime a tirar endavant i a prioritzar el planificant. Moltes gràcies, senyora Sánchez. No sé a vostè, no m'ha faltat que m'anime, ja li dic jo. M'anime jo sol, estos xifis com el sé. Ja li dic jo que així es treballa de valent. Mire, l'altre dia vaig entrar en una notícia per a veure, perquè avui en dia en la meroteca ho tens tot, no? No sé si sabrà que del planificant només que s'han executat el, crec que és el 19% de totes les obres. ¿Vale? És a dir, no som tan malos ni som tan buenos. El que sí que li dic és que estem treballant de valent, ja no jo com a polític, sinó tots els tècnics, que és d'agrair en què se facin les obres. Li puc dir que estan treballant antes ja estan treballant des de antes de l'any passat, inclús sense tindre els diners, perquè estan treballant de l'oficina tècnica i ara en aquest exercici, que ja tenim més diners, ja podem treure les obres a licitació, d'acord? Ja estarem nosaltres treballant abans en nostres recursos per a veure com ho fem. I el que sí que li dic és que el segon lote del Col·legi del Patí, pues, segurament entrarem a finals de juny, és el que és el programa que tenim, és a finals de juny, són 3 mesos, a veure si en setembre ja pot estar. Tenim el Parc Sant Roc la primera setmana de maig, entrar la primera setmana de maig, també són 3 mesos, per tant, deduïm que en setembre entraran ja les obres acabades. I el que és el Col·legi Lluís Vives, entrarem la primera setmana de juny. I el plazo que tenim, el que tenim per contracte, són 3,5 mesos. Entonces, lo que vinc a dir és que nosaltres ja ho tenim tot previst. Falta només pues, publicar-ho, que la gent se presente, espero que no se quede ninguna obra deserta. Si es queda deserta, sap vostè que és que ningú li interessa això obra, tindrà que tornar-les, igual que ens passa en la coberta i en mil coses més. Però bueno, són coses que passen en l'administració. Entonces, estem treballant de valent i ja li dic, no fa falta que m'anime, m'anime jo sol estos dies. Lo de la piscina coberta, li agraïsc el prec que ha fet, perquè sí que és de veres que tenim que començar a canviar nosaltres des de si mateixa, el llenguatge inclusiu en aquest cas també. No? Entonces, li ho comentaré, encara que és díptics o tríptics que ja, crec que ja estan impresos per l'empresa, no són nostres. Crec que és l'empresa, no obstant, ho comentarem per la informació que nosaltres tenim així. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Volíem fer algunes preguntes. En primer lloc, respecte a la situació sanitària, sabem que estem vivint la sexta ona i esperem que vagi baixant quan abans. També en aquest cas, Silla pues, ha tingut un volum important de casos i amb la incidència acumulada a 14 dies també ha sigut elevar, com també en altres poblacions. Però tots sabem que efectivament una estratègia important està seguint la vacunació. Mire, jo en l'últim ple li vaig preguntar per què Silla no tenia un centre de vacunació massiva quan altres poblacions sí la tenien, com per exemple Picassent, i vostè directament em va dir que no sabia el motiu per quin era. Jo en aquest cas, i donat que ha passat un mes, li volguera tornar a preguntar precisament si vostè ha pogut averiguar per què sí ja no tenim un centre de vacunació massiva i sí que la tenen altres poblacions. Donat que, efectivament el temps va passant, i és molta la gent que s'està tenint que desplaçar per a rebre la tercera dosi, tant a centres d'altres municipis com Picassent o com Benifaió, i és que inclús a gent que l'estan citant, estan citant-la també en algun poble fora de Silla i també els estan citant en l'antic hospital La Fe per a rebre la tercera dosi. A mi ens agradaria que vostè ens diguera per què Silla no té este centre de vacunació massiva, per què no s'ha donat la possibilitat, com si se va fer en la primera i en la segona dosi, i per tant, per què la gent de Silla s'està tenint que desplaçar fora del nostre municipi per a poder rebre la tercera dosi. I relacionat amb això, voldria fer-li el prec, i en això tindrà tot el nostre recolzament,
de que faça totes les gestions necessàries i imprescindibles per a que se torni a obrir el centre de vacunació en Silla. Tota la gent que tinga que rebre la tercera dosi la puga rebre i no se tinga que desplaçar fora de Silla. Per una altra part, respecte de l'obra del col·legi Verge Desemparats, que el nostre arquitecte municipal va considerar que era una obra d'urgència, també li van preguntar en el ple passat i vostè ens va contestar que durant el mes de gener tindria que visitar el nostre municipi el director general d'Infraestructures Educatives, que vostè havia tingut una reunió en ell. Volia, segons estem informats, pareix ser que o almenys que nosaltres sapiguem, aquesta visita no s'ha produït. Voldria preguntar-li que per a quan és està prevista la visita, si encara és en alguns dies d'estos que queda de la setmana del mes de gener o ja passem per a un altre mes, si ens pot facilitar la informació. I finalment, respecte al pla edificant, preguntar-li també si s'ha rebut ja el reajust d'anualitats per part de la conselleria. I, clar, per una altra part, també en aquest cas pregar-li que li prioritzi al màxim les obres del pla edificant, com ja ha fet algun altre portaveu, donat que, vostè diu que ho agarra amb moltes ganes, però la veritat és que la delegació de competències de conselleria vostè la té ja des de fa més d'any i mig. I, per tant, creguem que les obres podrien haver anat més ràpides i que podrien haver-se iniciat durant aquest bé, respecte a l'últim, ja no me queda saliva per contestar-li perquè ja li he dit el motiu mil vegades. Respecte al recolzament que tindré de vostès en el tema de salut pública, la veritat és que me sent molt honrat per part de vostès perquè el recolzament del Partit Popular en estos anys crec que no tinc ninguna vegada. Però, bueno, si gràcies a vostès vinguera al punt de vacunació, doncs jo crec que ho agrairien tots. Mire, hi ha mil formes de fer política. Salut pública no és competència municipal, no és competència de l'Ajuntament de Silla. Sí, se m'ha informat, Picassent des de l'Hospital General és el punt de referència que té de vacunació massiva, és Picassent de l'Hospital General. Quina és la de la fe? Doncs Benetússer. Ho han decidit des de dalt? Sí. Ara vostè diu, hi ha 20 poblacions a la comarca de l'Horta Sud. Les que depenen de l'Hospital de la Fe, ningú el té. Ningú. Entonces, se pot reclamar? Claro, jo l'he reclamat tots els dies. El que passa és que després és la Direcció General i és la Conselleria de Salut Pública la que ficarà el punt de vacunació massiva on vulgui. Ja li dic, i no li vaig a dir fecha, perquè vostè és el de les fetxes, me va dir que el dia 14, digue'l. Ja li dic que sí que estem treballant de valent per veure si en breu fiquem un punt de vacunació massiva, sí, però no són nosaltres a soles, són tots els pobles perquè la Comunitat Valenciana són els més retrasats per desgràcia en la tercera dosis. Val? Però bueno, està fent a mi algo que realment també no maximitzem tampoc les dades de Silla. Silla està en la mitja de la comarca en quant a Covid, no? Realment la incidència que té Silla són a fecha del divendres passat, que és l'última data que tenim real, l'última data que tenim del centre de salut, és de 3.157, n'hi ha de 3.600, de 3.300, de 3.400, de 3.900. La mitja de la comarca inclús és superior que la de Silla, però així no sabore qui està pitjor i qui està millor, perquè fer política en la salut pública li torna a repetir que a mi no m'ha agradat en la vida i damunt que no és competència. Val? Respecte al tema del director general d'Infraestructures Educatives, estem en contacte amb la secretària, en el cap de gabinet d'este senyor i per temes particulars d'aquest senyor no ha pogut vindre, però tenim la intenció o té la intenció de vindre quan tant és possible. No li vaig a dir el dia 27 o el dia 14. L'home no ha pogut vindre per qualsevol cosa d'agenda, però nosaltres estem en contacte amb la seva secretària o el seu secretari, perquè això ho du realment el meu departament, i vindrà quan pugui aquest senyor i ja està. Però jo crec que igual té una setmana amunt que una setmana avall. El que sí que intentarem quan vinga és que passi d'urgent a emergent, que és el que vaig dir jo l'altre dia. I això és la intenció que jo tinc quan vinga. No sols ensenyar-li les obres, sinó que ens ho passi. D'acord? D'acord. S'han acabat les preguntes, els precs, s'ha acabat el ple.
crec que és el ple més curt de la història, més anar vivint. Entonces, vos desitja a tots que passeu una bona nit i a la marxa, ¿vale? Venga, hasta luego. Adiós. No. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit.